Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. Avui ens fa molta il·lusió presentar-vos aquí a Salmaldon Televisió el músic, el compositor, el guitarrista Toni Xuclà. Benvingut. Gràcies. Què tal? Com va tot plegat? Bé. Bé, això sempre va bé. Amb música sempre va tot bé. Toni, 6 discos al mercat. A més, productor de gent com Ovidi Molló, com Sopa de Cabra, com... Ivet Nadal, tants i tants i tants. Això és estimació a la música, jo crec, no? Amor a la música. Home, total. Sí, això és devoció per la música. Devoció. Bueno, la música acaba de ser la teva feina i el teu hobby. Que bo. Llavors hi acabes destinant les 8 hores de la feina, cada dia, i més les 2 hores i els caps de setmana de hobby. Està bé. S'allarga molt. I la música, què aporta un músic? Què t'aporta a tu? Moltíssim. Tantes coses que no sabia per on començar. Sí, t'aporta coneixement, t'aporta una vida molt interessant, molt xula, molt maca, perquè per dir-ho d'una manera, viatges molt. Sí. Quan viatges també estàs fent cultura. Per tant, allà on arribes és un lloc que fan cultura. La gent que es dedica a la cultura normalment són gent sensible, que els agrada fer les coses amb carinyo. Per tant, arribes a un lloc sempre hi ha cert carinyo per fer les coses. Després et porta moltes amistats, perquè sempre entre els músics sempre es fa molta amistat, perquè has de compartir projectes, has de fer coses en equip... Que bonic, no? És una mica la part de la bohèmia, no? Allò de costat per costat, viure la vida... Totalment. Gaudir-la, no? Una mica la dolce vita, si és que ara es pot dir així, no? No, i tant, hi ha moments molt macos i tens experiències molt xules. I és veritat, sí que és veritat que també has de pencar molt, per sort tenen totes les professions. Indiscutible, sí. Però també és veritat que quan et dediques a una cosa que t'agrada molt i que és la teva passió, doncs totes aquelles coses es fan amb gust, no? Avui aquest matí he estat 2 hores només fent una mica de gimnàsia amb la guitarra. Però se m'ha passat volant, però 2 hores fent dits i així. És devoció, està clar, és passió, és devoció. Clar, la faig mentre faig altres coses també i tal, ho vaig fent, però no em pregunto, has estat 2 hores tocant? No. Ni te'n dones compte. Altres èpoques de la meva vida he estat 6 hores. I a l'hora d'escoltar música, què escolta, Toni Xuclà? És curiós això, el d'escoltar música, perquè a mi em passa una cosa curiosa, que és que no puc escoltar música de fons. No? No, a mi la música o m'agrada o no m'agrada. És a dir, si t'hi poses, de ple. O m'agrada o no m'agrada. Si la música no m'agrada, no la puc escoltar, perquè em molesta. Per tant, no puc estar fent una altra cosa i escoltant música. L'haig d'apagar perquè m'està molestant. Si la música m'agrada, llavors haig de deixar fer el que estava fent per escoltar-la. Perquè jo prefereixo escoltar molt poca estona, però sense fer una altra cosa que escoltar música, que molta estona sense prestar-li molta atenció. Amb això et dono la raó. 5 sentits, no falla. Totalment. Això té la part bona que et concentres molt i que sempre tens molta memòria de tot el que escoltes i ho disfrutes molt, però té un petit inconvenient que és que no pots conèixer moltes coses, llavors se t'escapen moltes. No pots destinar-li moltes hores, llavors sempre m'estan venint en discos d'escolta això i no ho conec. I em quedo totalment amb cau la bava, dic, però si és preciós i encara no ho conec. A tot arreu no arribem tampoc, Toni. I ara sabem el que aporta la música a un músic. I les lletres? Poder el fet d'haver estudiat filologia catalana fa que estimis tant les lletres? Què t'aporta? Jo no he estudiat filologia catalana. No, on t'ho he tret jo això, doncs? Algun puesto erroni. Ai, aquest guionista el farem fora. Escolta'm, doncs. Filosofia. Filosofia, què he dit? Sí. No he dit filosofia. He dit filologia. Pot ser, qualsevol cosa. Filosofia.
les lletres... Aquest amor per les lletres, no? Perquè està sempre molt relacionat, i això ho estic dient, doncs, perquè ara tot seguit farem una immersió, no aquàtica, sinó musical, en aquest treball Espriu. Ha estat l'any Espriu, i vas i fas aquest treball tan rodó i tan ben trobat. És aquesta estimació per les lletres que t'ha portat Espriu? Totalment, totalment. Sí que és veritat, jo crec que he arribat a les lletres a través de la música. O sigui, és començar a tocar... Bueno, sí que si vaig començar a fer filosofia és perquè ja tenia, sobre el pensament i tot això, ja tenia cert interès, no? Però la devoció per la poesia em ve després, me l'ensenya l'Ovidi. És allò a vegades de que l'assignatura que t'acaba agradant més quan estudies és la que et dona el profe que t'agrada més. Quan tens un professor que t'ho fa viure, llavors realment aprens. I a mi és el que em va passar amb l'Ovidi. Clar, tenir un company i mestre que et va explicant tot això, doncs aquí vaig entrar molt, i a més amb un gran mestre, que allà em va donar ja unes bases, unes pautes, a part d'un coneixement i una convivència, que ja m'han durat per sempre, no? Clar. Però em ve després, i clar, les lletres és que les lletres de les cançons és que no té res, són coses diferents en la música. Sí, no? Sí, jo darrerament li estic donant moltes voltes a això, perquè quasi hi arriba un punt que ho separaria. Jo crec que una cosa és la música i altra cosa són les cançons. Prou pes té tot, no? Per si sol? Sí, però les cançons tenen tant de literatura com de música. Sí. En canvi sempre estan en música. Sí, Premi de la música, o algú que està cantant. Veritat. Bueno, però és que també podria ser premi de literatura. No ho dic per crear cap polèmica ni res. No, creem-la. Jo també soc del parer que els músics sou poetes, els compositors. Però sí que és com quasi hi ha un gènere en si mateix, i la música té un nivell de competència i de coneixements i de tècnica molt alt, la música. I en canvi les cançons van per un altre cantó. Potser no necessites tant coneixement musical, sinó que necessites emocionar, transmetre un text. Sí que la música et dona un suport, però no té el mateix pes que la música dins de la música, i em costa de trobar-les dins del mateix sac. I dins del mateix sac sí que hi trobem en aquest treball rodó, molt ben aconseguit, aquest Espriu amb música, ho escoltaries potser millor. Jo puc dir que sí que s'escolta millor, perquè Espriu potser ha estat en part també un dels grans desconeguts pel gran públic, parlem, amb això de la mort i tots aquests camins de cinera, ha caigut com una mica oblidat. Ara amb l'any Espriu s'ha recuperat, i tu aquí has fet un treball amb aquest doble CD. Explica'ns, n'hi ha un que és... Bé, hi ha un CD de recull, fins pràcticament avui en dia, fins fa molt poc, de tot el que s'ha fet d'Espriu. És un recull, com per dir, per recollir les coses que s'han fet fins avui d'Espriu. Hi ha un altre CD de noves propostes. En aquest recull trobem cançons, com per exemple de l'Ovidi, de la Plateria, veritat? Exacte. Poca broma, o sigui, coses editades de moltíssima gent que aquí has fet aquest recull. I ara trobem noves versions musicades per tu, o sigui, noves cançons, nous poemes d'Espriu musicats per tu, i aquí col·labores amb gent de primera línia altra vegada. Toni Xuclà, de primera línia músic, i sempre envoltat de gent de primera línia. I actors també. I qui col·labora amb aquest treball? És que em deixaré algú, segur. Sí? Segur que em deixaré algú, doncs llegim molt, i així potser no, Vinga, va. Vinga, som-hi. És Blaumut. Dolo Beltrán, Clara Segura, Blaumut, Lídia Guevara, Mercè Martínez i Jordi Vidal, actors, Gemma Humet, Taima Tessau i Raylan Colom, Raidibau, gràcies. Judit Nederman, la Núria Tamayo, la Gemma Humet, el Pau Figueres, el Pau Alabajos i l'Artur Gaia. Poca broma, Bueno, increïble. Gent amb moltíssim talent i que feia molt temps que volia treballar amb ells i que ha sigut l'oportunitat. De fer-ho. Totalment. I què porta a musicar Espriu i no Segarra? O Foix? Potser és perquè ha estat l'any Espriu o és perquè Espriu a tu t'ha tocat de la vora? Espriu m'ha tocat moltíssim, això està clar. Si vaig fer el disc va ser perquè em va tocar molt, perquè em vaig començar a llegir i de seguida... És que enganxa molt, i som en directe, ho estem veient. O sigui, toca molt, perquè del que parla, de seguida t'emociona molt, perquè és algú que
que contínuament ho ha passat molt malament, que està deixant aquest món i que t'està explicant que està marxant, que ho està deixant, que es vol morir i així, però t'està dient i què deixo? I t'està dient Catalunya, t'està dient Arenys, els carrers, com són, com és el seu poble, de l'orgullós que està el seu poble, del camí que ha de fer el seu poble, de com ha patit... Clar, llavors, tot això junt et va enganxant i quan no et pilla per un costat et pilla per un altre i de la manera com t'ho diu i com les paraules que fa servir és molt profund i després es fa exemples molt petits, molt senzills, llavors explica coses molt grans, enormes d'aquest decalatge que t'he explicat abans amb exemples molt petits de la seva estança, del seu pati, dels seus sí, perquè anomena els colors, les olors, el mar, el llavors ho trobo jardí. molt. Ara bé, sí, si vaig anar per Espriu és perquè me n'entero el 2012, l'any que ve serà l'any Espriu. Ostres, jo tenia un parell de llibres d'Espriu i llavors em vaig començar a mirar allò que fem a casa, que ara hi ha el costum de tenir, després de sopar, et seus al sofà, abans et posaves la tele, ara et poses, vinga va, vaig a fer una mica de xarxa, vaig a mirar Espriu. I és el que té internet de bo, Espriu, vinga, va, poesia. I vaig començar a llegir coses, em vaig agafar l'endemà, em vaig anar directament a la llibreria i em vaig comprar l'obra poètica completa. I a nivell personal, aquest treball, aquesta immersió que has fet tu dins de l'obra poètica d'Espriu, què ha suposat en el teu jo més profund? Ha suposat molt, perquè el disc aquest ha anat molt bé. O sigui, ja quan estàvem, per exemple, quan estàvem fent aquesta Pau és meva amb la Gemma Humet, ja quan estàvem fent les cançons estaven quedant molt xules, clar, però estàs en un moment incipient. Tu sempre que fas alguna cosa diries, bueno, això... Clar, perquè és la il·lusió del començament, ho fas tu, no? I si tu no t'ho dius a tu mateix, ja comença malament. Però després ve ja com es transforma tot, i com ho agafa una altra persona, o tu mateix, i com es transforma, i el temps t'acaba dient, t'acaba posant la dimensió. Però és que cada pas ha sigut així. Venia la Gemma, ho cantava i em passava que la cantava i això és una passada. I ja és quan el de la discogràfica ho sent dir, Toni, però és que això és... Però és que han d'anar totes amb això. I és que hi ve una altra, i ve la Dolo Beltrán, i ve la Lídia Guevara... Amb la Dolo Beltrán fas aquesta cançó tan preciosa també, que ha estat nominada també a millor videoclip pels Premis Enderrock, que aquest disc ha estat nominat i premiat pel dret, pel revés i pel mig i tot, i amb la Dolo Beltrán fas aquesta cançó del matí encalmat, amb aquest videoclip tan ben aconseguit, amb aquesta barca, la pinta... Com se us ocorreix tot això? O ve algú i us proposa el vídeo o vosaltres... Equip, això és equip. Això es trobava amb algú que confies, que es diuen Zinkin Films, que tenen molta creativitat i que una miqueta et poses en les seves mans i dius, mira, aquesta és la cançó. Llavors ells ja... És fer equip. Jo crec que és bo rodejar-te de gent en qui confies, que t'entens bé, que són creatius, en què t'hi sents a gust i deixar-ho una mica en les seves mans. Que no és abandonar-te en absolut, perquè el primer que fan és expliquen coses. I tu expliques, què t'imagines? Tu dius coses i tal, i ells s'ho emporten. Llavors et fan una idea, van a la banda i et planten la idea. I clar, quan em van dir, has de pujar amb una barca, amb la Dolo, tota plena de lletres, i us deixarem pel mig de... Fantàstic. Com? I ens van deixar al mig de la platja. El resultat ha sigut espectacular. És molt xulo. La veritat que sí. I amb la Dolo, la veritat és que... Sí, no? Amb la cantant de Pastora és fàcil treballar-hi, no? Molt. És molt maca, canta molt bé, li dona dimensió a les coses que fa. I molt bé. I si no tenim prou amb la Dolo Beltrán, llavors ve la Clara Segura, i aquesta sí que a mi em té el cor robat, no sé el per què. Aquí no hi ha videoclip, però només sentir cantar la Clara aquesta cançó. Jo no sé, el títol de la cançó és... Els meus ulls. Els meus ulls. I després, a més, em sembla que també diu els meus ulls ja no saben, sinó contemplar dies i sols perduts, els mars de petits, les olors. I tot això amb la veu d'aquesta actriu, això ja és pell de gallina i de pollastre de tot el Déu-n'hi-do. També nominada als Premis Enderrock, o sigui, has tingut 4 nominacions amb aquest treball als Enderrock, I al final... De la qual va guanyar Blaumut. Blaumut amb el tema? Sí, el de I Beg Your Pardon. A millor cançó, no? Sí, que és un poema molt curiós i que és allò que tenia clar que haurien de fer-ho molt clar. I amb la Clara també. Amb la Clara, aquesta cançó dels meus ulls... Clar, sí, jo la Clara potser és de les
actrius d'aquest país que més m'emocionen, que m'havien emocionat i em continuen emocionant, l'he vist moltes vegades. Estem d'acord. Quan ja l'havia vist a Incendis i altres obres així, i aleshores, doncs, per sort, hi havia una persona pel mig que em coneix a mi, que la coneix molt amb ella, em va dir, i jo li vaig dir, i em va dir, Toni, però si la Clara Segura canta molt bé, eh? Jo crec que és una prova i tal, ostres, però tal. I va ser a través d'aquesta persona que vaig trobar la Clara i a veure, passa'm, parlem-ne, i em vaig emocionar molt. Sí, és fantàstic. És molt recomanable entrar a YouTube i trobar, o la teva web, que per cert, felicitats per la web, és molt sensible, una web que ens agrada entrar i sortir-hi, que és www.tonisoclar.com, així de fàcil, i allí trobareu tots aquests vídeos que estem parlant amb en Toni. No deixem, continuem fent vídeos i continuem, i ara ens anem a la Gemma Huguet, amb la Pau. Aquesta Pau és meva, aquí també fas una bona complementació musical. Sembla que us coneixeu musicalment de tota la vida, jo no sé què ha passat, heu fet com una mena de sinergia, com un flash musical, perquè emocioneu moltíssim. Mira, ha sigut d'aquelles coses tan xules que passen i que entens amb algú. I de seguida ens hem entès tocant i cantant. Vam acabar fent 2 cançons, és l'única persona que canta 2 cançons al disc. És una cantant extraordinària, és d'aquelles cantants, és molt jove. I és d'aquells tipus de cantants que agafes una melodia i la fa créixer i ho fa, i és el que té. I la fa créixer. T'agafa la idea i ja està. I la torna, aquest ha sigut premi Miquel Portipol, aquesta cançó. Això va ser fantàstic, va ser una cosa molt xula. Jo crec que és dels premis que apreciaré més a la meva vida. Per com és, com ho va portar el Lluís Llach, com ens ho va explicar, com ho va portar tot, l'acte, que ho treu, que no hi ha gens de la cosa aquesta una mica competitiva que pot haver en un concurs, que si guanyes, que si no guanyes, tot això fora, si estem tots fent música, treballant la lletra amb aquest objectiu d'aquest premi que ha creat per potenciar que es facin coses amb la poesia catalana, i l'acte va ser molt sensible, el jurat també ho és i va ser molt maco. I en la Gemma de seguida ens van decidir a fer un directe. I feu directes i esteu rodant món. Hem fet molts directes. Tants el 2013, que era l'any Espriu, però és que heu tingut de fer una pròrroga. I aquest 14 esteu encara rodant, i a tope. Continuem. Que bo. Hem incorporat temes nous. Sí. Hem fet un tema de Riba, un altre per a quart, i 2 poemes més d'autors més moderns. Roser Pòrcel, i estem fent el mateix espectacle però evolucionat en poemes nous. Això està molt bé. I continuem fent. I heu estat tocant a llocs tan inverosímils com les 7 Portes, el restaurant Les 7 Portes. Això és molt maco, no? Un maridatge, un sopar, vins, literatura, música, poesia, no? I trobo que a casa tot plegat, eh? Sí. Al final és una qüestió d'obertura tot. El menjar també. Expliquen els cuiners que el sentit més important a l'hora de menjar, quin diries que és? La vista? Exacte. Bingo. És la vista. Jo no vaig acertar, gens. Jo és que les coses m'han d'entrar pels ulls, potser per això Per què? t'he respost ràpid. Exacte, perquè la vista és... I quan em refereixo a la vista, no només que el plat sigui bonic. És l'entorn, amb qui estàs, amb com estàs, on estàs situat, tot això és el que t'obre els sentits. Quan tens els sentits oberts i el plat està ben presentat, doncs el disfrutes. Quan ja t'has obert tots els sentits, has estat menjant, disfrutant d'allò, cuinant, vull dir, rebent la proposta d'un cuiner, i ja tens obert, aleshores, pam, vens un concert, no? I també amb l'experiència del vi. I això, les 2 vegades que hem fet aquest concert després d'un dinar, han funcionat molt bé. I a més ja hem establert alguns mecanismes per relacionar els poemes, i ho escrivim i us posem a les taules, de com relacionar els vins amb els poemes. Està molt bé, això. I això ho vam començar a fer també. Llavors també hi ha feina d'anòlegs per aquí i tot això, no? O de sommeliers, no? Que li busquen una mica el què a cada poema per trobar-hi un vi adequat. El segon sopar que va ser al restaurant dels Cufs, a Poboleda.
bueno, ens van posar en contacte, ens van enviar les ampolles abans del sopar, vam relacionar els poemes amb les ampolles i vam posar aquells textos amb els vins. Llavors tu havies de relacionar els vins amb els textos i aquells textos tu no sabies que després es cantarien. Clar. I llavors Sorpresa total. anava relacionant tot una mica, el vi, la poesia, els menjars i A els Salval doncs, concerts. sempre hem sigut molt conscients de que les fusions i aquests maridatges donen coses impensables moltes vegades. Sempre es busca vies que les sensibilitats, tots tenen una sensibilitat diferent. El que no li entren les coses per la música li entren pel ball, si no per la dansa, si no pel teatre, si no pel vi, si no El que sigui, la qüestió és si no trobar... t'agrada... Exacte. I la qüestió és anar apropant l'art, Exacte. la curiositat, les diverses maneres de fer, i aquests actes que surten una miqueta de lo normal és el que propicien, maneres diferents de percebre. I també fer-ho com a més fàcil al gran públic, que moltes vegades resta Totalment. això a més un sectari i s'ho perden perquè és una llàstima. Sou conscients, ets conscient tu, bueno, i la Dolo, i la Clara, i la Gemma, tots els que heu participat en aquest treball, que gràcies a aquest treball heu apropat les lletres, doncs, com deia jo ara, al gran públic. Espriu potser amb l'any del centenari indiscutible, però és que aquest ha sigut el disc del centenari, o sigui, ha estat considerat el disc de l'any Espriu. Aleshores, gràcies a aquest treball amb música o escoltaries potser millor, heu apropat la literatura catalana, oi? Molt, molt. L'hem apropat amb... Ens han dit un parell de coses molt maques. Algun crític ens va dir que amb això també s'aconsegueix, per una part, donar-li una nova vida, que això no vol dir que les coses que s'han fet hagin acabat, res acaba, tot perdura per sempre. Però sí que les estètiques de la música van canviant. Clar. I això ho trobem potser amb els més petits de tots, amb el jovent, que sempre doncs, van amb les últimes tendències més que surten, no? I a vegades aquestes darreres tendències que a ells els agraden són el que busquen una miqueta per incorporar-se a certes cançons així. I això és el que ha portat i el que ens ha dit alguns professors de català, que clar, quan posen poesia a classe, tot i que són a vegades les cançons són molt maques i la mateixa gent una mica més adulta, amb el pas dels anys, ja les poden cantar, però de determinat jovent que encara està molt ficat en una estètica concreta, amb aquest disc han entrat perquè troben músiques que se'ls acosten més i amb altres discos que tenen una sèrie d'anys, que són cançons igual o millors, per descomptat, doncs potser no els hi entren. Segur. I ens han escrit i hem dit que ara puc explicar Espriu a classe i tinc els nens allà que estan... És la facilitat. Sí, que estan allà escoltant perquè perceben que allà hi ha maneres de fer que els hi són més properes. Personalment penso que això que estem parlant ara, aquesta facilitat per provar-ho al jovent i a la gent doncs, que ho desconeixia potser una mica, també ve d'aquesta vertent, d'aquesta vessant que té Toni Xuclà com a pedagog, com a mestre. Tot aquest pòsit que tu portes, el transmets i darrerament, els darrers anys et trobem molt involucrat amb els campus rock. Sí. Aquí fas de professor i ja fa molts anys que en feu i en feu 5 o 6 durant l'any, no? Exacte. Aquesta és una experiència pedagògica molt interessant. Ja fa 12 anys que la fem, és una escola itinerant, que no té una seu. Durant molts anys vaig ser professor i vaig arribar a escriure llibres sobre harmonia i vaig dirigir diverses escoles de música i etc. Ara que ens dius llibres sobre harmonia, perdona que ho digui, perquè esclar, si algú et vol llegir també et pot trobar. I aquí Antoni ha publicat llibres, Harmonia, la música popular i moderna, d'Editorial Mèdul, Guitarra Jazz, 10 estudios de Pua i 10 estudios de guitarra de jazz, Curso de guitarra moderna i Quan els arts fan swing. Aquest títol el trobo molt concebut, un quartet de corda, que Sí. he explicat bastant. Doncs ja fa uns anys vaig decidir que només que això m'absorbia massa temps. Clar. I el que volia era justament composar, ser productor, tocar, fer els meus discos, els meus projectes, i això era una mica per temps incompatible amb la tasca de professor. Però sí que aquesta escola itinerant és més puntual, no m'obliga a destinar tant temps durant l'any, i en canvi és una acció sobre un tipus de gent que està començant, que ja a desenvolupar el seu talent des d'una manera molt jove, i a mi és el moment on trobo que m'agrada més incidir, perquè crec que en el moment en què estàs començant a formar-te, si tens una mica les bases ben posades, després el que ve després ho vas absorbint molt bé. Clar. Si la primera formació que et donen
trontolla i que està feixuga i complexa i tal, després les coses les vas ficant d'una manera que et costa i està desordenada, la teva mentalitat. En canvi, ara forçar la creativitat, sobretot en el camp de la música, en què a una edat molt jove tu tens molts dubtes de si el que faig jo, si serveixo, si no serveixo, si agradarà, si no agradarà, és dir, ei, noi, creu en tu mateix, som-hi, a veure, tira per aquí, tira per allà, I endavant. I endavant, totalment. I donar eines per veure on va coix, escolta, has de millorar per aquí, has de vigilar això, però des d'un aspecte molt positiu, no com una... no com un càstig, sinó com una motivació contínua. De tota manera, la música mai pot acabar sent un càstig. Jo crec que les arts, la música, una d'elles, quasi la més espiritual, mai pot ser un càstig. Ens agradaria moltíssim, Toni, ja que per acabar aquesta entrevista ens regalessis una cançó, no marxessis de Vilafranca sense tocar-nos una en directe. Ho fas? Va, vinga. Per nosaltres? Doncs us tocaré un divertiment. Ah, genial, fantàstic. Doncs som-hi. Us explico? Sí. Doncs, mira, hi ha una cançó, ara que parlàvem dels estudiants i tot això, i una que toca a tothom, que és una cosa que en castellà es diu el romance anònimo, el romanç anònim, que és la típica cançó de guitarra que tothom toca al començar. Però us tocaré un divertiment que he fet sobre aquest tema. Fantàstic, doncs gràcies. I gràcies per ser-hi aquí a Salmaldon. Per vosaltres. Gràcies. Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de sol.